Biblioteca de Gandia m'ha convidat a participar en este calendari d'Advent. El llibre que he triat per a vosaltres és Contes de Nadal, de Dickens ha dit que és l'inventor del Nadal tal com el coneixem avui en dia. Contes de Nadal està format per 5 novel·les curtes o 5 relats llargs, com vulgueu dir-li. El primer dels quals és Cançó de Nadal, A Christmas Carol, Canció de Navidad, perquè ha dit que se podeu trobar traduït en tots els idiomes. El segon, Les campanes, després va escriure El grill de la llar, després va escriure La batalla de la vida i El fetillat. Encara que Dickens, estos contes, sobretot la Cançó de Nadal, el podem trobar adaptat en molts productes visuals, vos recomano llegir-lo. I llegir-lo en veu alta, que se'l llegiu els uns als altres, perquè fa rogle, és un llibre que fa rogle. Dickens és un gran caracteritzador de personatges, un gran creador d'ambients, té una prosa que dona gust llegir, una prosa molt fluida, i crec que vos agradarà. Que estigueu bons i bones, que passeu molt bones festes i es veig.